La Brigada per la Prevenció d'Incendis de la Generalitat Valenciana ha acabat esta setmana les feines de neteja al terme municipal de Morella. Han treballat durant 6 mesos en diferents entorns naturals del terme de la capital dels ports i les pedanies. Han fet, jo crec que una gran labor de limpieza tant així al poble com als accessos, com inclús a les pedanies, han estat a quasi totes les pedanies. I això s'han acabat i ara tenim durant 2 setmanes també una altra brigada forestal de les que demana permís de la taula del Sénia, que se va repartint doncs, el seu treball en tots els pobles que pertanyen a la taula del Sénia. Els treballs que han començat la brigada de la Generalitat ara comptaran amb la continuació que durà a terme els 10 treballadors que han entrat amb la brigada de la taula del Sénia. La seva tasca principal serà netejar les herbes que han crescut ràpidament en les darreres pluges de maig i juny. Precisament ara doncs, és l'època en què enguany, per sort, que ha plogut molt, s'ha fet molta més herba i que ara és el millor punt per segar-la perquè és quan ja torna a créixer potser una miqueta, però normalment ja se sol quedar el que se fa, se segue ara ja se queda bé durant tot l'estiu. Si ve esta altra vegada, com han vist molts llocs que s'havien segat i s'havien anat limpiant, al ser una primavera d'aigua s'ha tornat a créixer la herba, però bueno, també dona gust que hi ha herba, però està verda, limpia. Esta nova brigada va rotant per tots els municipis que formen part de la Mancomunitat de la Taula del Sénia i estarà durant 2 setmanes a Morella.